Comencem la crònica esportiva amb bones notícies pel futbol. Victòria per 4 gols a 1 pels de Cardedeu, que van marcar grans diferències contra els de Caldes, al municipal de Cardedeu. Un partit que començava amb pessimisme, després d'obrir-se amb l'únic gol favorable al Caldes, al minut 25, i on el primer gol del Cardedeu es va resistir fins als últims minuts de la primera part i amb la reaparició de Paito. Però el domini total del Cardedeu es va definir en una segona part on els de casa van poder fer el seu joc per acabar amb el 4-1, que els puja novament a la quarta posició de la Lliga. Pel que fa al futbol sala, victòria per l'equip femení, un ajustadíssim 1-2 al Camp Nou Escorial del Sabadell, partit on els gols no van arribar fins passat els 40 minuts de jocs i que van obrir les de Sabadell. Per sort, i només 5 minuts després, Meritxell Moragas liderava una remuntada amb dos gols seguits i deixava el marcador amb l'1-2 definitiu. Victòria important que deixa les de Cardedeu al centre de la taula en sisena posició. Pel que fa als nois, derrota el camp del Sant Julià de Ramis per 5 gols a 3, partit amb un arbitratge dur on fins al 4 jugadors del Cardedeu van veure la groga un partit que inicialment no es preveia complicat contra un equip que encara no havia sumat cap victòria, però que va saber contrarrestar el joc dels de Cardedeu i portar-los al límit en un partit tens que els fa baixar fins a la desena posició de la Lliga. I els nois del club d'en Vol Cardedeu segueixen imparables. Victòria contundent davant d'un Gavà que no sabia com contrarrestar el joc dels líders, que a més jugaven a casa amb el suport de l'afició. 31 a 18 en un partit on els de Cardedeu continuen demostrant el seu bon joc i que els manté líders de la Lliga amb 5 punts de diferència sobre el Banyoles. En el cas de les noies, aquest cap de setmana no s'ha aconseguit mantenir els bons resultats. Derrota contra el Sant Quirze per 23 a 27, un partit que ja es preveia complicat contra les segones de la taula. Tot i així, el bon treball fet fins ara fa que les de Cardedeu continuïn en la quarta posició i a només dos punts del Mataró que continua líder i les noies de voleibol no han aconseguit finalment la desitjada victòria. El Cardedeu havia dipositat l'esperança d'una primera victòria en el partit d'aquest cap de setmana, on s'enfrontaven al Terrassa, que fins ara estava a la cua de la taula. Però les nombroses baixes per aquest partit han fet que el Cardedeu no arribés en la millor situació competitiva. Tot i així, l'equip ha sapigut plantar cara a un Terrassa que s'emportava el partit per 3-16-2. Pel que fa al Hossbol, contundent victòria dels de Cardedeu per 3 gols a 10 contra l'Elit GTE a Porqueres. Partit fàcil on tots els genets de Cardedeu van poder deixar petjar del marcador. Amb aquesta jornada, el club de Can Tram continua al capdavant de la classificació empatats a punts amb el Banyoles.